La reina dels fanalets. Na Violant d'Hongria fou la reina de Castelló. Abans de casar-se amb Jaume I el Conqueridor, era la princesa d'Hongria, filla del rei hongarès. Era una dona molt intel·ligent i tenia un caràcter emprenedor. Per aquest motiu, era la millor consellera en temes d'estat del seu marit. Na Violant va tindre 9 fills i va morir d'una forta febrada. Actualment, la reina de Castelló és un títol que cada any s'atorga a la màxima representant de les festes de la Magdalena. Com diu la llegenda, els habitants de Castelló vivien dalt d'un turó i baixaren a la plana a conquerir-la i establir-s'hi de nit, a la llum d'uns fanalets. És per aquest motiu que la ciutat s'anomena Castelló de la Plana. Reproduint aquesta llegenda, cada any per les festes de la Magdalena desfilen les gaiates il·luminades simulant els fanalets, des de dalt del turó on està el santuari de la Magdalena, fins a la ciutat. A dalt de la gaiata principal d'aquest esdeveniment va engalanada la reina de Castelló amb les seues dames. En arribar a la ciutat encén una traca aèria que recorre el barri antic com si es tractara de la conquesta.